la flamant directora del nou Teatre Strindberg de Copenhagen. I l'assaig quan comença? Perquè tinc entès que aquí s'hi farà un assaig, no? L'hem endarrerit una hora. Senyor Strindberg. Creu-me, Amèlia. No hi ha res com la llar. Després del teatre, esclar. Les mans també es poden moure de manera apassionada. Vaig escriure el que m'hauria agradat que passés. És com si tot allò important estigués al marge del text. L'obra parla de l'home absent i punt! A les grans obres com les seves hi ha personatges muts que parlen d'una altra manera, s'expressen. Qualsevol diria que necessita aparentar. Com si volgués demostrar-nos a tots que és un home valent i sense escrúpols. Tanca la boca, collons! Tu, heroicament, t'esfumes sense deixar rastre. Tu ets, doncs, la meva exdona, la ex. No hi havia cap espai per la persona que jo hauria volgut ser. No podia fugir de la gàbia perquè la portava a sobre com la seva pròpia pell. Una dona absolutament lliure que em parla com si jo fos una persona útil. Això és un teatre i no una casa de putes. Com voleu que no l'estimi? Porto anys esperant per tornar a trepitjar un escenari i us asseguro que aquest cop no m'ho impedirà ningú.